El Parc Benjamí Marcibera va ser punt de trobada de la cultura amb la celebració un any més de la Fira del Llibre, un dissabte dedicat a la cultura on es podia participar de moltes maneres, ja que van ser diverses les activitats organitzades, tant per a majors com per a menuts. A ritme de tabal i dolçaina se'ls anava donant la benvinguda a les diferents casetes de la fira als primers visitants, que s'interessaven per les publicacions que s'oferien. Contes per als xiquets, novel·les, llibres de cuina i publicacions de temàtica local, entre altres. L'oferta era molt variada. Una fira del llibre que feia de la cultura la protagonista del dia, traguent-la al carrer i donant l'oportunitat de gaudir-la en família al voltant de les activitats organitzades. L'espai Paraula, la caseta de l'Ajuntament, fou el lloc per a que la fira quedara inaugurada. Feretes, llibres i cançonetes quedava oberta al públic. L'alcalde, la regidora de Cultura i el periodista Sergi Pitarch feien el protocolari acte inaugural. Aquestes activitats que fan una cosa que a mi m'agrada molt, que és fan poble i damunt fan que tota la gent, no? Tots aquests quasi 24.000 habitants que viuen a la Pobla de Vallbona, puguin gaudir d'activitats d'aquest tipus. El fet de proposar este munt d'activitats té molts objectius, com deia abans, ja no sols el fet d'apropar la cultura a absolutament tot el poble, sinó també ser un marc de difusió a les nostres associacions culturals, als nostres autors locals, que també van a tindre la seva finestra d'exposició per a que absolutament tot el poble els conega, així com autors de prestigi dins del nostre àmbit lingüístic. I tot el que sigui fer créixer la producció i el consum de la literatura i de l'escrit, pues, en l'avalanxa que n'hi ha avui en dia de consum absolutament de tot i de molt baixa qualitat, tindre escriptores i escriptors i producció pròpia és un goig. Gaudiu-ho i compreu si podeu algo, ajudeu a la cultura, cosa que és difícil, però tots hem d'arrimar el muscle i passeu-s'ho bé. Les diferents casetes de la fira ficaven a l'abast del visitant les principals publicacions de diferents editorials i llibreries. Una bona oportunitat de poder veure un ampli catàleg de llibres de diferents estils. Les llibreries locals també van tenir un espai fix a la fira, com va ser el cas de la llibreria Tica. Això es fa molt bé, tant per les papeleries, com per les biblioteques, com per tot el món perquè ens acabem de conèixer. L'estand de la llibreria Tica va ser punt d'encontre de diferents autors que des d'aquest estand van presentar en la Pobla el seu llibre, com va ser el cas d'Òscar Hernández i El viatge de Marcos. És una novel·la que és sobretot molt sentimental, molt conmovedora. Conta la història de les memòries d'un primer amor en un xicotet poble de la Manxa durant els últims anys de la dictadura franquista. Aleshores, és una novel·la que aplega tant a gent jove, perquè el protagonista en el passat és un adolescent que viu el seu primer amor, i com a gent més major que se sent reflectida en aquesta melancolia o del record de la joventut. I bé, jo estic molt agraït de poder estar avui així amb la llibreria Tica. En l'àmbit literari, l'acte central d'esta primera part de la Fira del Llibre va ser des de les 11 del matí dins de l'espai Paraula, amb la presentació de les últimes publicacions que ha fet un important grup d'autors de la Pobla. Els protagonistes de l'acte van ser Teresa Broseta, Toni Cabo, Àngel Carrera, Concha Estellés, Montse Jandro i Virginia Alba. Concha Estellés va presentar Hada d'Estrelles, una publicació solidària amb el càncer infantil. Y es una gran oportunidad para que nos conozca la gente, para que conozca nuestro trabajo y bueno, poder compartirlo con todo el mundo es algo muy valioso para nosotros. Para mí es un texto donde puse mi corazón y está lleno de amor y de esperanza. Me puse en contacto con 8 ilustradoras de distintas regiones y países y ellas enseguida se unieron al proyecto. Entonces, son estilos distintos. Y les pedí que por favor respetaran su propio estilo, que transmitieran con sus dibujos lo que la historia, lo que el texto que yo había escrito les podía decir realmente, transmitir, y que fueran muy suaves, muy dulces las imágenes.
Els autors locals també van tindre l'oportunitat no sols de presentar les seues publicacions, sinó de poder tindre una caseta pròpia. Que la cultura siga la prioritat d'un ajuntament em pareix perfecte, perquè a més avui en dia jo crec que és molt necessari, no? I sobretot el tema de la lectura, fomentar la lectura entre els més joves, no? Perquè com que la gent jove, no, i sobretot els menuts, si tu no ajudes, si tu no fas aquesta promoció de la lectura en totes les coses que tenen al seu abast i sobretot en els mitjans de comunicació i el mòbil, totes aquestes coses, no? Si no fomentes el que és la lectura entre ells, doncs es perdria moltíssimes coses, no? Per tant, jo veig fonamental, sobretot donar a conèixer també els autors locals, jo veig també molt bé com que se sàpiga també que en el poble no hi ha gent que escriu i que es preocupa també per la cultura. Pues la verdad, muy bien, porque así podemos mostrar la obra en varios sitios y no solamente en sitios concurridos, sino en los pueblos que la gente local, pues nuestros amigos y también conocidos estén cerca. Està molt bé que aquest ja siga el segon any de la Fira del Llibre, que respecte a l'any passat hi ha molt més estanys, va molta més gent, està molt bé també que siga també de vesprada, i a part de que el dia ens ha acompanyat, esperem que això, esta Fira del Llibre, vinga per a quedar-se i que puguem vindre els autors locals, com les editorials i tendes, altres anys. Està molt bé, perquè això sempre és bo per a fomentar la lectura. I més enllà dels llibres i els actes literaris, la fira va tindre els xiquets com a protagonistes. Per a ells, estiguen dedicats una part important dels actes que s'oferiran al matí. Jocs tradicionals, castells inflables i molta música. El grup de rock infantil Els Ramonets va actuar a l'escenari i va fer ballar, cantar i riure als menuts que visitaran la fira i també als menys menuts. Un vessant festiu i divertit amb rock en valencià per acomiadar les primeres hores de la Fira del Llibre.